Va tocar el telèfon. Y me va a decir, tiene usted un problema muy grande en el ordenador. Le llamamos de Microsoft. Tiene hackers dentro y pueden hacer operaciones en su nombre. Y es muy peligroso. Em farien un seguro i ho netejarien perquè és molt perillós. Inclús podien fer operacions fraudulentes en nom meu. Que era una cosa, i clar, era per ajudar-me a mi, era una ajuda que em donaven. I vaig anar seguint, clar. Aquesta és l'aplicació que m'ha sortir. Llavors em van anar fent seguir uns números, omplir, per poder assegurar que no entressin més hackers. Vam anar fent operacions, coses, i al final m'han dit que això només val 10 euros, però ja ho tindria assegurat i no hi hauria cap perill. Em va dir, com ho vol pagar-los? Aquí hi havia una opció, picar o targeta o no. Vaig dir, targeta, 10 euros. I mira, llavors vam anar continuant, i mira, ara ja estic més tranquil, el que no m'explico com em vaig deixar enganyar de tal manera. El que passa, clar, jo semblava que ells m'ajudaven a mi, m'estaven ajudant per netejar un problema que tenia. I ara sí, ara ja me'n dono compte. Bueno, ara ja sé que m'han enredat, vaig a la caixa a veure si podem arreglar alguna cosa.